El tema de la sobirania fiscal, i d'acord amb la moció que també vàrem aprovar aquí i que es va aprovar en diversos, ajuntaments, es tracta de veure com ho podem fer i explorar i d'expressar la nostra voluntat de que el que volem és pagar a través de l'Agència Tributària Catalana. Això, que dilluns a l'executiva de l'AMI també vàrem tornar a tractar aquí i que hem anat a trobar el president de la Generalitat el dimarts al vespre i que el president de la Generalitat ens ha expressat també el seu suport a que fem això, ho volem fer d'una manera coordinada amb la Generalitat de Catalunya. Llavors, per fer-ho d'una manera coordinada amb la Generalitat de Catalunya, ens diuen que ells estan d'acord amb això i que estan estudiant el tema per organitzar-ho bé, perquè el que no pot passar és que paguem a l'Agència Tributària Catalana i això tingui alguna mena de repercussió ni amb el ciutadà que vulgui fer-ho, ni a l'empresa que vulgui fer-ho, ni a l'Ajuntament, sinó que hem de fer-ho absolutament legal i absolutament segur. Llavors, la Generalitat de Catalunya està organitzant aquest sistema de pagament que es farà a través de l'Agència Tributària d'Impostos, que es farà a través de l'Agència Tributària Catalana. El president ens demana que això tardarem 2 o 3 mesos a tenir-ho clarament en funcionament. I l'AMI es fixa com a objectiu que a final d'any una gran majoria d'ajuntaments paguin ja a través de l'Agència Tributària Catalana, i fins i tot ens plantegem la possibilitat d'un dia convocar un ple extraordinari tots els ajuntaments de l'AMI i els que no siguin de l'AMI, tots els ajuntaments de Catalunya que vulguin, per expressar la seva voluntat de que a partir d'allà començarem a pagar els tributs. Alguns ajuntaments ja ho han començat a fer-ho, Ripoll per exemple ja ho fa, però des del mateix govern de la Generalitat ens demanen, escolta, aneu ensenyant, perquè això s'ha d'acabar d'organitzar bé. Vull dir que el tema de la sobirania fiscal ha agafat empenta ara, però tampoc ho tenien, l'Agència Tributària Catalana ja estan treballant, però està molt en el seu començament. Llavors, bueno, doncs aquests mesos ens semblen lògics esperar-los, perquè el més important de tot és garantir que totes aquelles persones que vulguin, i empreses i ajuntaments que vulguin pagar els seus impostos a través de l'Agència Tributària Catalana, estaran complint la llei i que no hi pot haver-hi cap mena de represàlia per part de ningú, sinó que ho farem d'una forma absolutament legal, i això ens ho garantirà el govern de la Generalitat. Llavors, l'Ajuntament d'Olot què farà? Doncs, com jo penso que com una gran majoria d'ajuntaments de l'AMI, esperarà que sigui el mateix govern de la Generalitat que ens digui ja ho tenim a punt, comenceu a enviar-nos els diners a nosaltres i ja farem doncs tots els tràmits que haguem de fer. Que hi ha algú doncs que pensa que vol anar una mica més ràpid, doncs ells estan preparats, ens diuen fins i tot poder serem capaços d'atendre uns 100 ajuntaments al mes de juliol, però el que ens demanen són aquests mesos per tenir organitzats ells tota la seva maquinària interna per gestionar doncs aquest flux de diners que pot arribar. El que no pot ser és que ara de cop i volta 700 ajuntaments del país o 600 i pico d'ajuntaments del país enviem l'IRPF i l'IVA de cop i volta, ara aquest dies que s'ha de pagar, ho enviem tota la Generalitat, col·lapsarem una estructura que està desenvolupant-se. Llavors ens diu, escolta, fem-ho, però fem-ho ben fet i organitzadament, a fi efecte de que mai ningú pugui tenir cap mena de prejudici per fer-ho així. Però sí que volem que ens passeu això, perquè a part de l'efecte simbòlic té un altre efecte molt i molt important. El pagament dels impostos no és només anar a posar els diners allà, sinó que és tenir la informació de en quin concepte estàs pagant. I aquesta informació el govern espanyol la té tota, i a més té muntat un sistema informàtic que és dels més potents d'Europa. I llavors, per res del món deixa que ningú pugui enterar-se de res. I fins i tot el president de la Generalitat ens explicava, ens correspon doncs un percentatge de l'IRPF, de l'IVA, de no sé què, i ens diuen, té, són tants. I diuen, bueno, ja m'ho volem comprovar-ho. No. Són tants, no ens deixen veure cap dada fiscal. Si paguem a través de la Generalitat, doncs la Generalitat començarà a tenir també el seu banc de dades des del punt de vista fiscal, que això, per el que m'expliquen els experts en fiscalitat, en impostos i així, tan important com que ens passin els diners és que puguem tenir la informació. Per tant, pagar a través de l'Agència Tributària Catalana, a més del fet simbòlic, té també el fet de que anem consolidant una agència tributària pròpia en la línia de tenir estructures d'estat. És més, i està reconeguda en l'Estatut de Catalunya, en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, està reconegut i fins i tot diu l'Agència Tributària Catalana i l'Agència Tributària Espanyola crearan mecanismes de coordinació per compartir les dades i fins i tot decideix qui cobra una cosa, qui cobra l'altra. És a dir, no és que l'Agència Tributària Catalana sigui un invent, és un dret reconegut en una llei orgànica que és l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. És un dret que tenim els catalans que existeixi, i llavors s'han de coordinar les dues administracions com ho volen fer-ho, però és un dret que d'alguna manera ha anat quedant
ha anat quedant aquí enterrat i que ningú, per dir-ho així, des d'Espanya, doncs intenten posar-hi tots els frens possibles. Bueno, doncs ara pensem que des de l'AMI i amb la idea de que tot el que fem a l'AMI farem sempre coordinadament amb el govern de la Generalitat i amb el president de la Generalitat, que és la persona que encarna aquesta, quina és la dinàmica que hem de seguir, doncs hem revifat aquest tema i estem segurs de que es podrà fer i que es podrà fer sense cap problema i que es demostrarà que això funciona. Ho hem d'acabar-ho de discutir, una mica discutir-ho també en junta de portaveus. Jo crec que serà durant aquest 2013, però jo la meva idea és esperar a que la Generalitat ens digui ara. De moment no ho ha dit, ara ha dit, bueno, si aneu vinguent, doncs escolta, ja anirem fent l'esforç i ja anirem atenent, però deixeu-nos que organitzem l'estructura i que organitzem tot. Llavors, quan la Generalitat digui ara, jo sóc partidari, i així ho he defensat a l'executiva de l'AMI, i n'anem parlant, de fer un gest simbòlic que aquest ara sigui un cop de puny sobre la taula, i això passa per convocar un ple extraordinari a tots els ajuntaments de Catalunya, un dia i una hora determinada, dient, a partir d'avui paguem els impostos allà, i tothom se n'entrarà al món, llavors. I bueno, és una estratègia que estem discutint amb l'AMI conjuntament amb el govern de la Generalitat.